L'endemà es lleva, arriben les sorpreses. Em vaig desvetllar desesmat. On era? Ah, sí, hi havia un finestró obert. Els pals dels velers feien l'efecte d'un canyar despullat per l'hivern. I mancava el company de viatge i de cambra. Segons l'hostaler havia sortit de matinet, amb el bagatge. A l'hora d'anar a pagar l'esmorzar, no es troba la cartera. Havia esdevingut pàl·lid. Tots em miraven esbalaïts. Estava segur que m'havien robat. Així tot, no ho volia creure. Inventava esperances absurdes per enganyar-me a mi mateix, però el meu cor sabia la veritat. Vaig pujar a la cambra suposant, en veu alta, que potser la cartera m'havia caigut en vestir-me. Vaig regirar el llit, vaig escorcollar per terra. M'havien robat tot el diner que portava. I encara, irònicament, em vaig dir a mi mateix: ara sí que me'n faré un tip d'aventura. Puig es desespera, conscient d'haver-se quedat sense diners. La colla catalana mira de distreure'l. Vaig esclatar en un plor violent, que em fou impossible de contenir, acompanyat d'una crisi de nervis. Els companys digueren després que feia tremolar de veure. Aquell dia no tingueren prou afalacs per mi. Vulgues no vulgues, s'aferrissaren a distreure'm, a consolar-me, a protegir-me. El més confortador era certament el mestre d'estudi, Joanet. No es movia del meu costat. Em dugueren al parc de Nostra Dona de la Guàrdia, al museu. Havia passat pels llocs sense interessar-me per res. Marsella era lletja, bruta, irritant. Mai no demanaria diners. No me'n tornaria. Tenia massa amor propi jo per dir a ningú que m'havia deixat robar com un beneitó. Mentre sigui un ral a la butxaca, seré covard, com tothom. L'endemà vaig llançar-me primer que ningú i vaig sortir sol amb una idea fixa. Anava a empenyorar un vestit de llana, el rellotge i després l'anell. 26 francs a la butxaca. Jo, perquè el diner s'allargués, no volia fer sinó un àpat al dia. No bevia, no empaitava cap dona. Em prenien per un xicot de casa bona i acabaren per considerar-me com un infeliç indigne de compassió. A poc desapareixen els catalans del seu costat, menys el lleidatà, Joanet. Entre toms de ravals i dir grolleries a les dones, se'n van a veure curses de braus. A Marsella feien curses de braus. Posaven a la testa del brau una cocorde, un magnífic llaç tricolor, i donaven un premi en metàl·lic al valent del públic que l'arrenqués d'entre les banyes de la bèstia. El premi era de 100 francs. En Joanet, pres d'un rampell, agafa el llaç i, tot i ferir-lo al brau, guanya els diners. Fou un moment de resplendor. Al vespre, el bar era l'heroi. En Puig i en Joanet entaulen amistat. Més tard, li confessa el motiu del viatge. El més bo d'ell era la seva lleialtat. Vaig dir-li les meves intimitats, els meus defalliments, els meus somnis, per què havia anat a França. Estava decidit a complir un ferm propòsit que m'havia fet al sortir de Barcelona, que era el visitar el gran poeta Mistral. Vaig dir-li que volia partir l'endemà de Vers Mallana, el poble del poeta. Malgrat no tenir diners, emprenen la marxa i... I vàrem decidir fer el viatge a peu.